te'n vas. No ha durat més del que dura una cigarreta encesa massa aviat. Encesa massa aviat. Hola i adéu, te n'has anat. No ha durat més del que dura una oliveta en un martini blanc. En un martini blanc. Laia, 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 què fas? Laia, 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 on vas? Laia, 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 què fas? Laia. No sé quant temps ha passat quan el cambrer, que ho sap tot, mira amb gest de pena mentre escombra el bar. Mentre escombra el bar. I jo, per no escarmentar, penso agafar el teu got per al pintallavis i has deixat marcat que hi has deixat marcat. Laia, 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 què fas? Laia, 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 on vas? Laia, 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 què fas? Laia. Laia, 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 què fas? Laia, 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 on vas? Laia, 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 què fas? Laia. Laia, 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 què fas? Laia, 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 on vas? Laia, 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 què fas? Laia. Laia, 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 què fas? Visor. Detener grabación de video.